Gaudeix dels nostres esmorzars de forquilla, els menús gastronòmics diaris i de cap de setmana i celebra aniversaris, comunions o reunions familiars. Obert tots els dies de l'any. Restaurant Sol Ric. Informació i reserves al 977 23 20 32 o a www.restaurantsolric.com. Què tal, com esteu? Benvinguts al Finet i pel mig. Ja ho sabeu, és el programa de TAC12 de la Televisió Pública del Camp de Tarragona que repassa cada setmana l'actualitat del món casteller. Santa Tecla, primer diumenge de festes, vam veure una actuació sublim de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. És més, allò que ens va ensenyar la Colla Vella, fins ara, a l'època moderna dels castells, només ho havíem vist dues vegades. Descarregar el 2 de 8 sense folre i el 4 de 9 sense folre el mateix dia, només ho havíem vist al concurs del 2012, quan ho van fer els castellers de Vilafranca, i al concurs del 2018, quan ho va fer també la Colla Vella. Per tant, tercera vegada en la història moderna que veiem descarregar aquests dos grans castells, 2 de 8 sense folre i 4 de 9 sense folre. La primera vegada fora d'un concurs de castells, en una plaça. Va ser a la plaça de la Font i, per tant, va ser un altre dia gran d'aquesta diada de Santa Tecla, primer diumenge de festa. Sí o no, Aina? Com estàs? Sí, sí, va ser un dia espectacular, eh? Sí, espectacular, molt gran. I això i altres coses que avui repassarem al programa. Avui tenim moltes coses que repassar, molts castells, perquè els castells van donar molt de sí, per tant podrem explicar molts detalls de tot el que vam viure aquest primer diumenge de festes i altres diades que també hi ha hagut aquest cap de setmana. Mira què t'he portat. Ja, ja, ja ho què t'he portat? Veient. Què et sembla? Quatre paperets. Remena. Tu saps com anirà això? Està manyat o no? No, home, no. Aquí hi ha quatre números. Un, dos, tres, quatre, eh? Què fan aquests quatre papers? Molt fàcil l'explicació. Farem el sorteig de l'ordre d'actuació de la Diada de Santa Tecla del pròxim dilluns 23 de setembre, 1 de la tarda, plaça de la Font, Xiquets de Tarragona, Colla Jove, Xiquets de Tarragona, Xiquets del Serrallo, Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Aniran passant els responsables de les colles, recolliran un paper i ensenyaran. Balconet, eh? En aquest balconet passarà, molt bé, no? Molt bé, seria el balconet de la dia del primer diumenge de festes, però en versió reduïda, versió mini. Per tant, paperets a punt, protagonistes preparats, comença el Finet i pel mig, com sempre, amb el castell de la jornada. El castell de la jornada ja ho has avançat una mica, però aquest any encara no l'havíem vist descarregat i és per això que l'hem triat com a tala. Un castell que després analitzarem una miqueta més a fons, però que especialment en la descarregada va ser brutal, amb una concentració, amb una eufòria especialment en aquesta descarregada per part de tots els castellers, que la plaça, es va endur, jo diria que va ser el castell més ovacionat de la jornada. Era gairebé obligatori que fos ovacionat aquest castell, perquè va ser espectacular. Hem de buscar també la frase de la jornada, i atenció perquè té a veure precisament amb aquest castell, 4 de 9 sense folre. A veure si el tornarem a veure a Tarragona d'aquí poc. Sí, vaja, allò és una llegenda. I tant jo com la majoria de castellers de la Colla Vella hem crescut amb aquella imatge, amb aquell dibuix. No hi havia fotos i allò ha somiat. La possibilitat de tornar-hi, molaria. Que passa que, clar, ja tenim molts dies que són compromesos al calendari i sumar un dia més a lo feixuc que ja és costarut, però bueno, és qüestió de... Tot es fa amb il·lusió. Si la gent s'ho creu, ho visualitza i ens mirem tots a les cares i diem per què no, doncs per què no. Carles, a veure si l'Àlex, que va llançar una mica aquest repte a la Colla Vella, té més sort que tu i jo amb el Pilar de Vuità Altafulla, que no vam tenir èxit, després ho repassarem, però seria molt bonic realment que segle i mig després pràcticament es pogués tornar a veure aquella imatge a prop de la catedral. No al mateix lloc. 1881 va ser al peu de les escales de la catedral, a la plaça de les Cols. 2019 podria ser, veurem si al final la Colla Vella opta a tirar, intenta el 4 de 9 sense folre just davant de la façana de la catedral. És la declaració de la jornada, tindria la seva gràcia. Seria el 12 d'octubre en aquesta diada que organitza els castellers de Sant Pere i Sant Pau i han convidat a la Colla Vella i els castellers de Sant Cugat. Ah, i la imatge de la jornada, no pot ser una altra. El sorteig del balcó, eh? Jo crec que es va generar moltíssima expectació. Realment els aplaudiments denoten que jo crec que a la gent li va agradar moltíssim, sí. Que va ser una fórmula que va agradar molt. Els crits de les colles també.
I aquí veiem com van anar sortint un per un per indicar aquest ordre d'actuació. Això farem avui nosaltres aquí també, en un balcó petitet, i farem el sorteig. Va, som-hi, comença el Finetti pel mig, hem de fer el repàs dels castells de la jornada. Hem de repassar els castells de la jornada i ho fem començant per la Colla Vella dels Xiquets de Valls, que déu-n'hi-do l'exhibició que va fer a la plaça de la Font de Tarragona. Una vegada més és una d'aquelles diades que recordaran la gent de la Colla Vella que han fet a Tarragona Aina, perquè va ser memorable, amb els tres castells i el Pilar. Un autèntic espectacle, una delícia el que ens va ensenyar la Colla Vella, especialment en les dues primeres rondes. Jo crec que podem dir que ara mateix són les dominadores dels castells nats, perquè van començar precisament amb aquest 2 de 8 sense folre, un castell que ja coneixien enguany, que l'han fet, aquest era el 5 de la temporada, i que va pujar així de bé. Mireu, aquí entraven els dosos, fins a la carregada el castell va ser perfecte, no va perdre la mida en cap moment, el van controlar molt bé. Entra l'aixecador i amb la pujada de l'enxaneta hi ha un petit cop que salven perfectament. Aquí teniu la Isona a punt de col·locar-se, i ara aquí farà les tres passes i ja està arribant l'enxaneta. A més, escoltem l'Albert Martínez perfectament explicar pis per pis. I aquí hi ha un petit cop en aquesta entrada de l'enxaneta, el controlen. Segurament segons, terços, quarts van mantenir molt bé la mida en tot moment. Si algú va treballar una miqueta més van ser aquest pis de quins, però molt, molt de control. Segurament no va ser el millor, com el que li van veure a l'Arbós, que va ser de postal, però déu-n'hi-do la magnificència d'aquest castell, perquè després no en tenien prou, sinó que el gran objectiu era descarregar aquest castell. Uns dies abans, 15 dies abans, l'havien aconseguit carregar a Sant Fèlix, però no era l'objectiu que buscaven. Ells el volien descarregar. El castell, amb la pujada, si se'ns va tenir el cop més fort segurament del castell, traspassa l'enxaneta i el castell se senta. Una de les rengles que més va treballar, la que queda més a prop de l'Ajuntament, perquè quedava molt alta i segurament això els va dificultar una mica a l'hora de treballar-lo. Tot i així, tothom a lloc, tothom molt concentrat, la mida no es va acabar de perdre en tot moment i segons, terços, quarts, van estar extraordinaris. I van descarregar el 4-9 sense folre, que com dèiem era el primer que es descarrega aquesta temporada. L'havien carregat per Sant Fèlix, però ara tocava descarregar-lo i ho va aconseguir la Colla Vella. Veurem si el dia 12 d'octubre el tornen a provar a Tarragona davant de la catedral. Sí, Carles, però aquest no va ser el castell més difícil per la Colla Vella. Més difícil encara. Perquè el que hauria d'haver suposat aparentment el més senzill, segurament el desgast dels altres dos, doncs va fer que el 5-9 se'ls hi compliqués una miqueta. En primer lloc perquè se'ls hi va enfonsar un peu i van haver de reajustar coses. I després perquè aquest 5, sí que és veritat que l'estructura del 3 va estar molt aplomada, molt a lloc, però l'estructura del 2 va patir una miqueta. Fins i tot un dels terços va haver de passar peus enrere i per tant en la descarregada van haver de lluitar i suar una miqueta més del que els hi havien vist en els dos grans castells que havien fet en la primera i en la segona ronda. Van voler tancar l'actuació amb el Pilar de 6, un Pilar de 6 que tenien més que controlat, amb una peça nova segurament. Els hi hagués encantat poder fer un Pilar més gran, però els canvis de vegades t'obliguen a rebaixar una miqueta aquestes pretensions. Anar rodant nous castellers i un final genial per una actuació extraordinària. Descarregar aquests dos castells és una cosa màxima i ja tenia moltes ganes a Vilafranca, no va poder ser, i avui aquí ens hem tret una mica l'espina d'això, no? Ha estat preciós fins a carregar i ja està, i aquí és la gràcia. Si Vilafranca, el Pilar no hagués estat tan tancat o no haguéssim pogut jugar-hi una mica més, només va faltar obrir-lo una miqueta més i quan el van voler obrir una mica van marxar, no? I bueno, és una llàstima això, però res més, les ganes hi són i hi ha alguns canvis, però és igual, el 4 hi és i el treballem i el disfrutem i avui ja ho heu vist, preciós. La Colla Vella dels Xiquets de Valls, sublim, superlativa en aquesta dia de Santa Tecla, primer diumenge de festes, i també creiem que han d'estar contents la gent de la Colla Jove Xiquets de Tarragona. Ara li preguntarem d'aquí un moment al seu cap de colla, en Gorka Bertran, que està amb nosaltres avui al Finet. Però abans, Aina, repassem l'actuació de la Colla Jove Xiquets de Tarragona.
una jove de Tarragona molt lluitadora, jo de les més valentes que recordo, i que va arribar fins al final lluitant en tots els castells. Va començar amb el 9 de 8, el castell que tenen segurament més per mà aquest any de la gamma extra. Es col·loquen els aixecadors buscant, com sempre, aquest punt de sincronia total. Si no hagués estat perquè una de les enxanetes, doncs aquí va fer una passeta de més sobre la faixa, jo crec que haguéssim vist les tres aletes perfectament sincronitzades. Aquí ho veieu, just ara arriba aquesta tercera aleta. I l'únic que va tenir és que segurament aquest pilar que veiem ara a l'Ajuntament va quedar una mica més obert del compte i el van haver de treballar una miqueta, però un castell molt controlat. Després atacaven el gran objectiu, aquest 5 de 9 en polze. Jo, dels que recordo, va pujar extremadament bé. La mida per segons, terços, quarts era boníssima i just amb els aixecadors col·locats, el castell es comença a complicar pels pisos superiors. Va començar a donar molta feina, especialment l'estructura d'altres a 15 i a 6ens, i amb la sortida, quan hi ha, ara ho veureu, la canalla que, de la jove, que surt aquella velocitat extraordinària, els aixecadors eren pràcticament fora, i quan tocava que sortissin els dosos de la banda d'altres, finalment el castell s'acaba trencant per aquest pis de 15. Aquest és el moment que s'acaba trencant aquest 5 de 9 en folre, quan gairebé cantàvem que es podia haver descarregat aquest castell, però va ser molt valenta aquesta colla jove i va anar per un altre dels grans objectius, no va tirar enrere. Una colla jove que no es va rendir en cap moment i que tenien un altre gran objectiu en ment. I van anar, era aquest 4 de 9 amb l'agulla. El 4 va ser espectacular, ho veieu aquí, un pis de quarts, un pis de sisens. El van lluitar tots fins al final, van agafar el ganivet entre les dents, van apretar les dents, però és veritat que, com havia anat l'estructura, va acabar debilitant una mica el pilar i amb la sortida de la motxilla el pilar va acabar caient. Un castell carregat, magnífic. Aquí ho veieu, aquí surten els quarts del castell i just en aquesta motxilla que sembla que va una mica ràpida, finalment s'acaba trencant. Volien segurament acabar amb el pilar d'avui, tot el que havia passat al llarg de la diada i el pensament que encara tenen una cita molt important d'aquí una setmana a Santa Tecla, els va fer fer el pilar de 7, un pilar de 7 extraordinari que els dona confiança per pensar tant amb el 4 amb l'agulla com amb el pilar de 8. Doncs això és el que va fer la colla jove Xiquets de Tarragona en aquesta diada de Santa Tecla, primer diumenge de festes. Gorka Bertran, com estàs? Benvingut. Bé, hola, bona tarda. Jo dic, no sé si estan contents, una mica contents, mig contents, la sensació és que heu d'estar contents. Sí, bueno, em quedaria amb el mig contents. Mig contents. Sí, és cert que hem d'estar contents per com vam acabar resolent la diada, però no podem estar contents del tot perquè el rendiment en certs moments de la diada no va ser l'òptim. De sortir de 9 de 8, que el teniu amb una confiança extraordinària. Sí, és un castell que ens trasllada molt bones sensacions, que abans parlàvem del tema de la sincronització de les enxanetes, però estrenàvem enxaneta, la que arribava una mica més tard era cotxador fins ara d'aquesta estructura, vam passar una enxaneta d'osos, és a dir, que fins i tot tenim aquesta soltura ara mateix en aquest castell de poder generar aquests relleus, i ens va donar la tranquil·litat per encarar els següents castells, cosa que no ens havia passat el dia del Catllau o el dia de Sant Fèlix. 5 de 9. Per què? Bueno, aquí és on no podem estar contents. 5 de 9, la meva sensació, o sigui que anava dins i per tant anava al folre i no tens sempre la mateixa percepció del castell, però després veient els vídeos, la sensació és que fins la carregada era molt bo, que no presentava cap problema i que un cop comença la sortida de la canalla, sobretot, se'ns desmarxa massa ràpid el castell i tenim poca capacitat de reacció i de lluita. I això crec que no ens pot passar, a la colla jove hem de ser capaços de defensar un punt més aquests castells. I en aquell moment que ja pràcticament teníem la canalla fora, el cotxe dos i enxanetes eren fora, dosos a la banda del dos estaven pràcticament al folre, jo crec que ens va faltar un punt de caràcter en aquell moment per salvar aquella estructura. És curiós, perquè aquest punt de caràcter realment el teniu just després amb un 4 de 9 amb l'agulla èpic. Sí, per això és una diada amb molts contrastos, perquè surts, o sigui, en aquell moment estàs enfadat per com ha anat el 5, decideixes que segueixes, que creus que tens el castell per poder tirar el 4 de 9 amb folre i agulla, no puja maco del tot, però tampoc puja malament, però després l'encaix entre segons, terços, ens acaba donant que se'ns vagi desmarxant cada vegada més aquell castell. És un castell que és molt difícil d'encaixar, les pressions són molt bèsties allà dins i a la mínima comença a deformar-se. I en canvi ja el tronc sí que va treure aquell punt de caràcter, el folre també el va treure, segons aguantant-se com podien, però ja ningú es va voler deixar anar.
i vam aconseguir desmuntar, descarregar el quadre, no? Després sí que, com s'ha vist al vídeo, doncs hi ha fins i tot moments en què l'estructura contacta amb el pilar i per tant va deixar un punt tocat al pilar de cara, doncs bueno, un pilar que és preciós i que en aquell moment li havíem demanat massa segurament en els moments anteriors com perquè poguessin tenir una descarregada doncs un pèl millor. També el punt aquell que sembla que rellisca l'enxaneta del pilar segurament és un cop que ja no estàvem capacitats ara en aquell moment d'aguantar. Però bueno, allà va sortir el caràcter que ens havia mancat en la segona ronda. Queda claríssim. Segurament és la millor comparativa d'un castell amb l'altre per remarcar aquest caràcter que potser li va faltar doncs, a aquest 5 de 9 en folre, que sí que va tenir clarament el 4 de 9 en folre i agulla. Per acabar, pilar de 7 en folre, que teníeu clar que no aniria el pilar de 8, interpreto. Bueno, no, nosaltres d'inici volíem poder-lo fer. És cert que la caiguda del 4 amb l'agulla ja va condicionar perdó, el no poder encarar segurament aquest pilar, perquè ja has caigut una vegada de pilar i per tant potser no és el millor, i a sobre el fet que anéssim tan tard, perquè nosaltres vam tindre entre acabar i la ronda de pilars hi va haver 4 castells de colles que havien caigut abans, llavors va fer que acabéssim de veure que no era viable allà, que era massa, passava massa estona i que no valia la pena, tenint a més ara doncs, la diada de Santa Tecla, doncs vam guardar aquesta carta de cara a la següent diada. Que això és una bona notícia, que els deures que quedin pendents tu ara els pots acabar de fer el dia 23. Sí, és evident. Nosaltres... Tenim clar dos dels deures que queden pendents, claríssim. Descarregar tots dos castells. Sí, no, a veure, jo crec que sí, és a dir, nosaltres... Els hi vam plantejar a la colla que abans de poder fer la sala un altre cop al Castell D necessitàvem consolidar les estructures prèvies, que eren el 5 de 9 i el 4 de 9 amb l'agulla. Crec que a la plaça vam demostrar que tenim tots dos castells, que aquell punt de caràcter que ens va faltar per descarregar el 5 després el vam demostrar en el 4 amb l'agulla, que haurem d'ajustar cosetes perquè acabin de sortir millor, però que els tenim i que per tant ara els hem d'anar a descarregar. I un cop els hagis descarregat, llavors pots mirar quins són els següents somnis de la colla. Per tant, 5 de 9 en folre, 4 de 9 en folre i agulla, pilar de 8 en folre i manilles, seria en evidència, ens falta un castell. Ens falta un castell que també... Seria el castell de 10? Pot ser-ho. Dependrà una miqueta també de com recuperem a tothom, perquè és cert que una caiguda al final sempre porta conseqüències, lleus normalment, però hi ha gent que, bueno, és que té aquell puntet que està tocat, que potser algun dels dies no pot fer l'assaig. Hem de veure si tenim totes les peces per poder afrontar un hipotètic castell de 10 amb les màximes garanties. I després ens queden dos assajos en els que la colla ha de ser conscient que si vol apretar la tècnica per poder portar aquest castell hem de ser molts. Amb la gent que érem l'altre dia a plaça, que érem moltíssims per fer aquestes estructures, no érem suficients per poder encarar un castell de 10, per tant a l'assaig hem de ser vora 400 el dimarts i si podem ser-ne més encara el divendres, doncs millor, i a plaça hauríem d'estar parlant que estem per sobre els 500. Si això es produís, si els assajos han anat bé, si les peces les tenim, si tots els condicionants hi són, doncs bueno, no, nosaltres vam dir que no descartàvem absolutament res. Si no, encara quedaria Santa Teresa al Vendrell, no? Interpreto? Sí, bueno, ens queda el Mercadal. El Mercadal, clar. I ens queda Santa Teresa, és a dir, que tenim dues grans places on s'hi han vist castells de 10 a totes dues i que, per tant, podrien ser qualsevol de les dues una bona opció per portar aquella cosa que t'hagi acabat de mancar, no? Però bueno, nosaltres tenim ara l'oportunitat de portar el dia 23 els castells que ens han quedat encarregats i que volem descarregar. Tenim l'oportunitat de somiar el mateix dia 23 si la colla hi va, i després ens queda el Mercadal i ens queda Santa Teresa per acabar de fer tot allò que no ens hagi pogut sortir en aquestes diades i que creiem que la colla es mereix portar a plaça. Gorka, et va agradar el tema balcó o no? A mi em va agradar molt, sí. Jo crec que va ser divertit. A més, feia que tothom hi fos puntual perquè tothom volia saber, bueno, veure-ho d'entrada, i a més, com que podia ser primer qualsevol colla, doncs tothom era puntual. En el nostre cas, almenys, no condicionava en absolut la decisió de quins castells feien perquè els teníem molt clars. I a mi em va agradar, jo a alguns els he dit que era una mica com a les pel·lis de Harry Potter, no? Quan es ficaven el barret aquell i de cop un deia Gryffindor, i llavors tota la part de Gryffindor aplaudia. Doncs jo la sensació de veure sortir a l'Oriol i sentir com aplaudien, sortir jo i veure com aplaudien, jo crec que a la gent li va agradar. És una proposta que va fer l'Albert Grau, que va traslladar a l'Ajuntament i que l'Ajuntament va agafar doncs, de bon gust, i crec que ha funcionat bé, per tant a mi em sembla que és una cosa, un al·licient més d'aquesta gran diada. No és el mateix. No és el mateix, ho reconeixem, no és el mateix. És un format més mini, és una mica balcó, això. Sí. Ets el primer en treure paper. Tindràs la sort de tenir 4 papers. Després els que vinguin darrere cada vegada li quedaran menys papers. O sigui que tu pots ser primer, segon, tercer o quart a la diada de Santa Tecla. Tens la sort a les teves mans. Doncs vinga, va. Tu mateix. Remeno. El que tu vulguis. Tu manes aquí. El que tu vegis que hagis de fer. Llavors ara què faig? Surto d'allò i torno un tras, si sóc el primer, si sóc el segon... Doncs primers, obrirem passes. El primer. La jove obrirà la diada de Santa Tecla. Això vol dir, per tota aquella gent que ho tingui clar, que a la 1 en punt de la tarda la colla jove muntarà els segons del...
d'un dels castells que portem a plaça. No ho sé, depèn dels associacions que tenim avui. Clar, però vaja, sigui el que sigui, segur que serà un gran castell. Molt bé. Gorka, gràcies especialment avui per venir al programa. A vosaltres. Sempre és un plaer vindre, tant sols que em faci falta. Molt bé, gràcies Gorka, moltíssimes gràcies. Gorka Bertran, avui protagonista del nostre programa. Hem repassat la vella, hem repassat la jove. Aina, hem de repassar també què van fer els castellers de Vilafranca. Sí, uns castellers de Vilafranca que van estar condicionats per dos variables. Una, la manca de camises, i dos, la caiguda d'altres amb l'agulla. Van començar amb el seu castell estrella, aquesta torre de nou amb folre i manillets, que els servia, doncs, això, per mesurar el volum de gent que eren. Segurament aquí ja van detectar que havien de renunciar al castell de 10. Veieu, una torre de nou d'aquelles que els castellers de Vilafranca fan. Sí que hi va haver una mica més de tremolí del normal, però si algú la sap treballar, controlar, fer com si no suessin masses, són els castellers de Vilafranca. Aquí tenim amb la sortida de l'aixecador, aquí és on hi va haver uns quants cops, però que controlen a la perfecció. Després, un altre gran castell que els hi va donar moltes alegries per Sant Fèlix, aquest 3 de 9 amb l'agulla. El castell va pujar ja una mica remenat, especialment aquest pis de 15, de 6 anys, es va anar tancant, no tenia bona mida, i amb la traspassada de l'enxaneta, finalment, quan just passa el peu als dosos, el pom acaba caient en una caiguda d'aquelles que no ens agrada massa veure, i finalment fa que tota l'estructura caigui. Aquest condicionant de la caiguda i la manca de camises van fer rebaixar pretensions del programa que tenien estipulat els castellers de Vilafranca. Van fer un 3 de 9, fàcil, d'aquest clarament que podien somiar en fer un pis més si els efectius haguessin respost a plaça. Se'ls hi va obrir de manera estranya. De fet, després ho explicava una mica el Penya, que havien hagut de treballar més del que els hagués agradat, però hi van anar amb el castell més complicat per ells d'enguany, aquest 4 de 9 en folre, un castell que van fer bé, per tant ja aquesta sensació de castell difícil se la van treure de sobre i van acabar amb un magnífic, meravellós, fins i tot, pilar de 7 en folre, que segur que quan tinguin les camises suficients podran pujar un pis més. Aquí veieu com fa l'aleta i la sortida de la motxilla, és que pràcticament ni la van notar, amb els botons tapats, això sí. De fet, ho van veure a més d'una colla. Després, la valoració general ens l'explicava el seu cap de colla, Antoni Bach. El 3 el tenim bé, la veritat és que ja heu vist, ha estat un accident de dalt del pont de dalt, que et caigui tot el pont de dalt, doncs, com has dit tu, doncs, és un altre condicionant, doncs, per tots els passos que hem anat fet. Sí que hem valorat tornar-hi, però ja havíem de fer alguns canvis i, com et dic, després d'un any, doncs, el que estem, doncs, intentant canviar moltes coses, que tampoc estem, doncs, com fa 5 anys, doncs és més difícil fer, doncs, aquests punts a vegades de nervi, no? I encara hem de parlar d'una altra colla, de la Diada de Santa Tecla, primer diumenge de festes, els xiquets de Tarragona. No els hi va anar bé, ho hem de dir així, perquè no van poder assolir els objectius que tenien previstos. Oriol Peiró, cap de colla, com estàs? Benvingut. Moltes gràcies. Com esteu? Bueno, podríem estar millor. Sí, no? Sí. Què dur? Està clar. Què dur? Bueno, no sé si dur és la paraula, òbviament. La sensació no és la mateixa que després de Sant Magí, o en altres moments de la temporada, potser, perquè sí que en algun moment hem denotat alguna cosa inclús d'apatia, per arribar-ho a dir així, però crec que ahir la sensació que ens queda és diferent. Òbviament la frustració és equiparable, si més no per mi, però almenys el sentiment que em queda a mi no és comparable. Òbviament ahir vam passar... Ens va caure el 5 de 8 de castell de sortida, és el que no esperàvem, el que no volíem. Òbviament, aquest cop no podem dir que no el portàvem ben preparat, crec que les altres vegades tampoc, però bueno, al final els resultats canten. Aquesta setmana l'havíem fet dues vegades, un assaig i una plaça. Sabíem que seria un castell complicat, perquè és el primer castell de la Diada, perquè ja és un castell bàsic, perquè ja t'exigeix una miqueta més. Però hi anàvem, la colla estava més que avisada que seria complicat i així va ser. I bueno, al final és un tòpic, és un típic, però no deixa de ser cert, els castells són complicats, sense anar més lluny. El 5 de 8 fa no res a les Joves de Valls, li va passar alguna cosa similar al que ens va passar a nosaltres, un petit despenjament per dalt.
no és l'únic 5 que hem vist caure enguany, i bueno, és un senyor Castell que haguem fet moltes vegades en les últimes temporades no implica. O sigui, dintre del nivell de frustració que teniu per Santa Teclara, però en les imatges amb l'Aina, ara ens explicarà Fil Parranda com va anar aquesta actuació dels Xiquets de Tarragona, dintre de la frustració que teniu, no és el mateix sentiment el post Sant Magí que el post Santa Tecla? Per dir-ho d'alguna manera, hi ha un llum més d'esperança post Santa Tecla que post Sant Magí? A mi, com a Oriol i com a cap de colla, la sensació que em queda és diferent. Òbviament, al final els resultats són els mateixos, si no pitjors, però crec que almenys la sensació que m'ha donat, la vitalitat que he vist a la colla les últimes 3 setmanes d'ençà que van tornar de vacances després de Sant Magí, com deies, jo l'he intuït diferent, i la mostra màxima va ser aquesta setmana, tant els assajos de dimarts com els de divendres, que van ser brutals. Però quan parlo de brutal, parlo de que feia anys que no havia assajat així la colla, la determinació que van mostrar el dimecres a plaça. I bueno, òbviament és obrir per l'esperança, i a qui li pot servir i a qui no, espero que serveixi. Òbviament, l'any passat vam començar a Santa Tecla igual, malauradament vam tenir una caiguda 5 de 8, vam saber-la remuntar, i al final tot es va acabar traduint en fer un molt bon concurs quan ningú donava res per nosaltres. Hi havia gent que deia que no quedaríem per davant de colles de dissabte, i qui ens posava en quinieres més enllà del 10 vam fer 600. Espero una reacció així, perquè al final la feina hi és. Passa que, bueno, òbviament cada vegada anem gastant més cartutxos. Ara et preguntaré per Santa Tecla, per aquesta dia del pròxim dilluns. Haurà de treure el paperet per saber en quin ordre actuaran els Xiquets de Tarragona, però Aina, fem el repàs del que va passar als Xiquets de Tarragona aquesta dia de Santa Tecla, primer diumenge de festes, va. Uns Xiquets de Tarragona que, com bé explicava l'Oriol, en primera ronda comencen ja condicionats, perquè el seu principal objectiu, que era repetir aquest 5 de 8, queda en 20. Amb l'entrada dels dosos fins a la carregada, és a dir, fins al moment de col·locar-se els dosos, el Castell presentava bones mides, però és en l'entrada dels aixecadors i de l'enxaneta que ja comencem a veure sobretot molta feina a nivell de quarts i 15. El Castell, doncs, va tenir aquesta inestabilitat, molta més feina a la banda del 3 que a la banda del 2, i just aquí, quan semblava que tirava enrere la canalla, finalment es despenja el pom i fa caure, doncs, la resta del Castell. Van recuperar forces, van voler fer un 4 de 8 per estat anímic, entenc, i per veure com estaven els seus efectius, que els va servir un 4 de 8 molt senzill, el van fer molt fàcil, no els hi va suposar pràcticament cap problema. Aquí el veureu, entre l'aixecador i entrarà l'enxaneta, i va ser un 4 de 8 segur que per mesurar forces, per veure com estaven els seus efectius, i després ambicionar amb castells més grans, perquè ho havíem vist tot. De fet, havíem vist les fotografies, havíem vist fins i tot les imatges dels grans assajos d'aquests Xiquets de Tarragona, i teníem moltes ganes de veure si podien, tot i la caiguda, plantejar-se el castell de nou. I van anar. Aquest va ser el primer que provaven. La mida era molt bona, però es va tancar per dalt. Segurament el condicionant de la canalla finalment es tira avall, el propi Oriol ho explicava també, que el va tirar avall, segons ell, de precipitadament. Jo tinc la sensació que la decisió va ser molt bona i que es va baixar perquè s'estava començant a complicar just amb l'entrada dels dosos. Aquí els sisens estan ja molt, molt tancats, i van tornar, van tocar peces, van voler imitar una mica més aquella alineació que tenen del 3 en l'estructura del 5, una mica més pesat, i el Castell va donar unes sensacions molt similars. Potser va pujar una mica ja més remenat que l'anterior, però just amb l'entrada dels dosos el Castell tira avall. Aquí ho veieu, es col·loquen els dosos, tanquen amb un 3 de 8, que segur que no és el castell que els Xiquets de Tarragona volien fer. Un 3 de 8 molt bé, que explicava clarament que és un castell que tenen, i que en quant aquest clic mental es pugui aclarir, segur que el podem veure en un pis més. Oriol, que vas fer bé, home, de tirar-lo avall. Bueno, al final, per gustos colors, és a tot el passat, però vist els condicionants, òbviament veníem d'una caiguda, com ha dit l'Aina, però bueno, per poder pujar aquell 3 de 9 vam haver d'apretar moltes tecles, vam haver de parlar amb molta gent, vam haver de mirar que tothom estigués a lloc, i tothom estava a lloc,
però a vegades els castells te donen una oportunitat. I bueno, òbviament, com he dit, a tot el passat, fer aquest judici és ja pràcticament irrellevant, però sí que em va donar la sensació just en aquell moment, de que crec que jo m'havia precipitat, que potser no li vaig donar aquells 5-10 segons necessaris per veure si l'acotxador, al col·locar-se damunt del sisè angle, encavalcar-se, el castell tornava a lloc, perquè el veia molt ferm de folre, de segons, de terços, quarts, quins, sí que se'ns va tancar un pèl de 6 anys, però és la nostra forma també una mica de treballar-lo allà dalt. Bueno, al final mai ho sabrem, per sort, òbviament, aquí no venim a prendre mal, anem a treballar el dia següent tots, però òbviament quan vam anar pel segon 3 de 9, doncs al final la canalla li has de posar les coses molt fàcils i crec que ni en aquesta diada ni potser en algun moment de la temporada els hi hem posat, i al final si aquest segon castell no el vaig tirar avall, personalment el vaig veure una miqueta inclús millor que el primer pels pisos dalt, i bueno, al final tampoc hi ha molt a dir en aquest sentit. Això és passat, Oriol. Passat, futur, 23 de setembre, és una obvietat el que et preguntaré. Els objectius estan clars. Sí. És que ja està. 5 de 8, 3 de 9, 5 de 8, 3 de 9, 5 de 8, 3 de 9. Nosaltres no ens amaguem. Jo soc una persona que li agrada parlar bastant clar. No tinc res que amagar. Els objectius seguiran sent els mateixos. La intensitat que li podem aplicar a l'assaig seguirà sent la mateixa i esperem que aquest cop surti una miqueta més rodó. Oriol, és que tard o d'hora la feina surt tard o d'hora. De vegades surt massa tard, que dius, home, ja podies haver vingut abans, els resultats, però acaba sortint. Bueno, jo no soc, qui em coneix una mica, jo no soc una persona especialment optimista a la vida, però no, més que res per un sentit, de pragmatisme. Jo soc una persona molt realista, si veia alguna cosa en qualsevol aspecte de la meva vida, i els castells no s'escapen, si veia alguna cosa m'ho crec, si no veia alguna cosa no m'ho crec, i el que estic veient m'ho crec. Per tant, al final, bueno, com he dit al principi, el 5 de 8 se't pot caure. No, és un fet, fem castells per no caure, però precisament l'únic que tenen és que a vegades cauen i els hi dona encara més mèrit a el que fem. Bueno, això ens va desmuntar una mica els plans i no ho vam saber tergiversar. Potser ens hem de plantejar una altra forma d'encarar la diada, o potser hem de tornar a buscar el que hem buscat aquesta setmana al pati i esperar tenir més sort aquest cop, perquè considero que en aquest cas sí que ens va mancar potser un puntet de sort, digue-li, del moment, de... Bueno, no, no oblidem que per la diada es va descarregar el 5 de 8. Vull dir que el 5 de 8, l'11 de setembre, es va descarregar. No ho oblidem, que això també és important remarcar-ho. Oriol, l'última abans que treguis el paperet de l'ordre d'actuació de Santa Tecla. Després de Santa Tecla encara queden diades als Xiquets de Tarragona, o sigui que hi ha marge, hi ha temps d'intentar recuperar una miqueta el terreny que no s'està llaurant ara. Sí. Primer, per Santa Tecla, intentar fer el màxim que puguem, i quan dic el màxim que puguem, parlo de fer el màxim que puguem. Divendres a les 12:10 de la nit vam descarregar el 4-8 forra a terra a l'assaig. Vull dir, vam fer dues proves boníssimes de 4 de 9. Òbviament tenim fenya pendent, tenim el 2, tenim el 4 amb agulla. Queda molta temporada. Enguany, des de que anem a Tots Sants, si no m'equivoco, des del 2011-12, se'ns fa feixuc arribar a Tots Sants, perquè, i sobretot si hi ha any de concurs, perquè l'octubre aquí al sud se fa una miqueta més llarg. Però enguany, per primer cop, doncs vam decidir que l'hem tingut l'oportunitat, i així ho hem fet, que actuarem tots els caps de setmana d'octubre, esperem que no se'ns faci llarg, però més que res per arribar a Tots Sants amb un volum d'assaig suficient, perquè molts cops arribes amb la inèrcia de la temporada i vas a Tots Sants a fer castells que ja has fet patint-los una miqueta més de lo normal, i no ens agradaria que fos així, i per altra banda ens agradaria que si ha quedat algú pendent, no només a Tots Sants, sinó a la nostra diada, anem a Igualada, anem a l'Arbós, anem a Altafulla al final, puguem mirar de treure fenya pendent que tenim. Estic per agafar i sortir corrent perquè ara ha de treure un paper, l'Oriol. I ja temo quin número pugui sortir. Tu mateix, Oriol. Tu mateix. L'1 no et sortirà, segur. Molt bé, sí, molt bé, allà, el 3. A veure, podia haver estat una mica millor, però també podia haver estat pitjor, Oriol. Tercers, Xiquets de Tarragona. Bueno, a mi... No et condicionarà. No m'ha condicionat mai. T'he de dir que ahir sortir primers no em va fer gaire gràcia. Doncs mira, és que... No em va fer gràcia... Ara aquest és l'Oriol optimista. No em va fer gràcia en el sentit de que va ser d'improvís, de que vam baixar, ho vam haver de muntar tot, que òbviament si haguéssim hagut de sortir primers, a les 12 haguéssim d'haver pujat al castell,
però no, no em va fer gràcia, no em va fer gràcia haver-ho de fer escopetejat, i òbviament el 5 de 8 no cau per això, ni molt menys, però jo m'he estat molt supersticiós dels ordres, al final, primer, segons, tercers o quarts, haurem de fer la nostra actuació. El protocol del balcó et va agradar o no? Val, ja està. Em va semblar correcte a nivell de donar-li aquest puntet, xulo, eh? Aquest puntet de... Bueno, una mica, no?, com passar valls els dies grossos, que just en el moment abans s'ajunten els dos cap de colles i decideixen. I bueno, la resta, doncs, si a la gent li agrada, no seré jo qui decideixi per ells. Molt bé. Tercers, els xiquets de Tarragona. Oriol, que la feina i el treball de l'assaig, tard o d'hora, surt. Aquest és el missatge. Esperem. Molta sort i gràcies per haver vingut a vosaltres. Gràcies a l'Oriol Peiró, avui protagonista del programa. De moment ja sabem que la Jove sortirà primera i els xiquets de Tarragona tercers. Encara ens queden Castellers de Sempre Sant Pau i xiquets del Serrallo per la Dia de Santa Tecla del pròxim dilluns. Seguim repassant la diada del pròxim dilluns. Ja ho sabeu, a partir de la 1 de la tarda, diada de Santa Tecla, la podreu seguir en directe aquí a TAC 12. De moment ja sabem que obrirà la diada la Colla Jove i que els tercers seran els xiquets de Tarragona. Falta saber Castellers de Sempre i Sant Pau i xiquets del Serrallo. Avui ens acompanya dels Castellers de Sempre i Sant Pau la Mar Pasqual. Com estàs, Mar? Benvinguda. Moltes gràcies, molt bé. Tens aquí dos papers, no els trauràs encara, ho farem al final de l'entrevista. Escolta'm, tinc la sensació que Sempre i Sant Pau té moltes ganes de Santa Tecla. Doncs sí, tenim moltes ganes perquè volem acabar la feina, que a Sant Magí es va quedar a mitges. I que la temporada passada també es va quedar a mitges, o sigui, és allò de dir, tancar el cercle definitivament, perquè és que encara no l'heu pogut tancar. Sí, és cert, és cert. L'any passat, des de Sant Magí, que vam tindre la caiguda, no vam anar a Santa Tecla amb el que volíem anar, que era ajuntar el 2 i el Pilar, i se'ns va quedar l'aire, i aquest any Sant Magí un altre cop la feina a mitges, per tant Santa Tecla del 2019 ha de ser la que tanqui el cercle, com dius tu. Doncs veurem, ara li preguntaré a la Mar a veure què ens pot explicar de la Diada de Santa Tecla, però tinc la sensació que està bastant clar dels Castellers de Sempre i Sant Pau. Abans, però, ells han actuat aquest cap de setmana i Aina van actuar a un lloc que coneixes tu, amb alguna de les colles que tu coneixes molt bé, i volem repassar aquests castells que van fer, que tot apunta que van ser una miqueta de rodatge, oi? En un lloc molt xulo, en una actuació molt ben creada. Diem-ho tot, Carles. Molt ben creada. Molt bé, Aina. Va, els Castellers de Sant Pere i Sant Pau van ser l'aniversari dels xicots de Vilafranca. A la plaça de la Constitució és un carrer, aquelles coses que passen, eh? És un carrer, però té nom de plaça. Un 2 de 7 d'aquells de Sant Pere i Sant Pau, estàtic totalment, no veiem pràcticament cap moviment. No sé si ho van cridar, però un pis més ho està demanant a crits, i és un castell, doncs, això, que van fer molt fàcil. Van acompanyar d'un 5 de 7 també de rodatge per provar peces noves, perquè la canalla, doncs, això, és d'aquelles estructures, doncs, que puja més canalla i serveix perquè puguin anar rodant més poms, i algun dia jo crec que els Castellers de Sant Pere i Sant Pau, veient aquest 5 de 7, també poden pensar en alguna cosa més. El que sí que estan treballant, Carles, és aquest 4 de 7 amb l'agulla amb un pis més. Sabem que estan tenint problemes en l'encaix amb el peu, amb la pinya, però aquí, com veieu, el de 7 està més que controlat. Diria que és el castell que enguany han fet més, però amb molta diferència, a més, de manera més que solvent. Per tant, aquest castell, bueno, és un dels que poden entrar en joc i els apretaràs. I aquest carrer plaça també té una mica de màgia amb aquest pilar de 6, perquè Sant Pere i Sant Pau aquí ha fet el pilar de 7. Va fer un pilar de 6 perfecte, suposo que guardant-se una mica de forces, perquè a la Diada de Santa Tecla, al final, segur que és en pilar de 7. Doncs així, tancaven aquesta diada, que van fer el cap de setmana, insistim, a Vilafranca del Penedès, als Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Mar, tancar el cercle és 2 de 8, 3 de 8, 4 de 8, pilar de 7 amb folre. És això? Sí. No hi ha més? A la parada, sí. No hi haurà 4 de 8 amb l'agulla? Ho estem treballant, s'està estudiant, però és evident que Sant Pere i Sant Pau ara mateix té un objectiu primordial, i és acabar de descarregar la Diada de Sant Magí ajuntant el pilar de 7 que va anar per la Diada de Sant Roc. És evident. Està treballant-se? Sí. Pot arribar o no pot arribar? Ho estem estudiant, s'estan fent proves, però ja et dic, l'objectiu principal és poder ajuntar els dos folres amb els dos bàsics de 8 en una mateixa diada, perquè des de l'any passat, com has dit, que portem
portem esperant-ho i treballant i no ho hem pogut fer. Saps quina sensació tinc, mare, a vegades amb vosaltres? Que tenim tantes ganes de veure-us i de que assoliu això, que us apretem potser més del que tocaria. Perquè és veritat que, clar, sembla, no, és que han de tirar el 4-8 amb l'agulla. És que ells han fet dues vegades el 2-8 amb folre, una carregat i una descarregat, no l'han fet més. Vull dir que el normal seria, que puguin repetir molt el 2-8 i tenim la sensació que a vegades us apretem més perquè tenim moltes ganes de veure sempre Sant Pau. Bueno, el 4 amb l'agulla és evident que és un objectiu a mig curt termini, però que, com dius tu, només portem dos 2-8 en folre i que, evidentment, Sant Pau no passarà a un objectiu següent si el que va primer no està ben consolidat. I no se'ns passa pel cap anar per un 4-8 amb l'agulla sense haver descarregat un 2-8. Marc, encara quedarà una dia important. Sí. Si hagués d'anar, aniria allà, 12 d'octubre. Si hagués d'anar, aniria allà. Si hagués d'anar, aniria allà. Has sentit això de la vella i la possibilitat que hi hagi 4-9 o no? Ho dic perquè és la vostra diada. Ho he escoltat. Seria un regal, Home, seria xulo. Mira, sempre se'n va fer el 4-8 amb l'agulla, amb tot el que faci més, i la colla vella faria el 4-9 sense folre. Està bé, no? Seria perfecte. Serà bé. Marc, un detall també del Pilar, perquè recordo que m'ho explicava un dia, i moltes vegades quan veieu el Pilar dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau, ens n'adonem d'una coseta, i és que l'enxaneta no s'estira. Però vosaltres li dieu que faci allò. Ho dic perquè algú dirà, no, és que clar, es queda allí... Ho té marcat que ho faci així. És així, no? Ho té marcat. El Pilar de Sant Pere i Sant Pau està caracteritzat perquè quan va bé, va molt bé, i quan va menys bé, doncs pateix. Pilar de Sant Pere i Sant Pau es caracteritza perquè la gran majoria de les vegades i habitualment va molt bé. Per això les vegades que no va bé és quan va molt malament. Llavors... Sí que és veritat que des que vam començar a assajar el Pilar el 2013, diria, les enxanetes estaven molt marcades en com havia de ser la seva pujada, la seva col·locació i la seva baixada. Sí que és cert que amb algunes enxanetes han variat perquè potser la seva finura o la seva manera de col·locar-se evitava aquell cop, però amb les últimes enxanetes que hem tingut, el cop que hi havia a l'hora de fer l'aleta, hi havia una hòstia molt gran endarrere, per tant, l'aleta hi és perquè es deixa de mans, el Pilar està carregat. Correcte. Perquè es deixa de mans, però el Pilar s'estalvia un cop que no és necessari. Sí que a vegades costa més als fotògrafs d'enganxar la nena, però evitem que el Pilar pateixi més del que ha de patir. Molt bé. Doncs mira, Aina, ja tens un racó de la tècnica. Les aletes de les enxanetes dels Pilars, perquè ho sàpigues. Avui que porto la llibreta i sé que t'agrada, m'ho apunto i me'l guardo. Molt bé, però era un detall interessant perquè ens hi havíem fixat amb aquest detall dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Marc, o segons o quarts? Una pressió. Sí, una miqueta, i t'ha tocat a tu avui. Agraïm, evidentment, als Castellers de Sant Pere i Sant Pau i especialment que també ens acompanyeu al Finetti pel mig. Moltes gràcies. Tu mateixa, Marc. I després ja serà fàcil. Doncs... Segons. Segons. Home, quin somriure que li surt a la mare, eh? Doncs segons, molt bé. Segons. Jove primera, Sant Pere i Sant Pau segona, Xiquets de Tarragona tercers, veurem en quin lloc surten els Xiquets del Serrallo. Haurem d'acabar de confirmar-ho després amb els seus responsables. Marc, molta sort. Que tanqueu definitivament el cercle, perquè jo crec que va més enllà dels aficionats de Tarragona, dels Castellers de Tarragona, sinó en definitiva el món casteller crec que té moltes ganes de veure Sant Pere i Sant Pau descarregant junts 2-8, 3-8, 4-8 i Pilar de 7. Doncs moltes gràcies. A veure si arriba. Gràcies, Marc. A vosaltres. Actuant els Castellers de Sant Pere i Sant Pau aquest dissabte. Ho hem vist, però, Aina, també hi havia una altra actuació i vam ser a Altafulla i hem de veure què van fer les tres colles que hi havia, no? A la mateixa hora, a Altafulla, estaven actuant els locals, els Castellers d'Altafulla, acompanyats d'uns Minyons de Terrassa i de la colla Joves de Valls. I ho repassem tot seguit en aquesta peça. A Altafulla, la festa major petita va acabar amb una actuació que, tot i que no va arribar a registres la temporada passada, va deixar diferents apunts de cara al futur de les colles participants. És el cas d'uns Minyons de Terrassa que a la plaça del Pou van rodar dos castells que han de ser els propers en pujar damunt d'un forre i esdevenint gamma extra amb la camisa malva en les properes setmanes. Dos estructures, el 5-8 i el 3-8 amb el Pilar, que els terrassencs van descarregar a la perfecció el Baix Gaià, juntament amb el 2-8 forrat i el Pilar de 6, que deixaven els Minyons les portes a tornar a la gamma extra aquest cap de setmana a la Mercè. Jo crec que si el 9-8 jo crec que arribarà segur, entre el 3 amb el Pilar i el 5-9 poden arribar els dos. Jo estaria molt content que n'arribés un, fer-lo bé,
i a partir d'aquí ens queden tres actuacions més potents, Nova Atenes, Girona, Diada, que allà hem de fer passos endavant amb el que ens quedi per fer i amb el 3 de 10, sobretot. També va aprofitar la Diada per fer proves de futur unes joves de Valls, que però ho va fer condicionada per les baixes que han deixat les darreres caigudes de Sant Fèlix i la Diada Nacional. Els de la camisa vermella van descarregar així la clàssica de 8 i sobretot un pilar de 6 que estrenava peces importants enmig d'un moment de la temporada en què els ballencs han d'aprofitar per a fer treball intern, mirant ja el final de temporada al Vendrell i Santa Úrsula. T'hauria agradat vindre aquí i donar molt més, però és el màxim que podíem fer en aquest moment degut a les baixes que tenim. Molt content pels passets que han fet molt petits passos en moltes posicions. Si algú s'ha fixat bé, tenim moltes coses canviades. I bé, esperem que aquestes dues setmanes que tenim recuperar les 8 baixes que tenim i esperem que tornem a agafar el ritme que portàvem fins ara. I l'actuació la van completar uns castellers d'Altafulla que van igualar la seva millor actuació de la temporada amb la tercera clàssica de 7 del curs, a més del pilar de 5. Uns altafullencs que volen aprofitar el bon treball fet fins ara per a poder-se plantejar el salt a la gamma alta de 7 abans d'acabar la temporada. Quan has de posar-li un pilar al mig d'un 3 o d'un 4, necessites un bon encaix de mans a la pinya, que el pilar quedi segur, i això és el que potser ens queda una mica més lluny, no? Al final, bueno, tot dependrà de l'afluència de gent als assajos i a les places. Si el podem treballar aquests mesos que queden, per què no? Encantat, i el Joserra també estaria encantat de poder-lo portar i fer aquest castell, que seria, el, diguem, la guinda, no?, a la temporada. Aquesta Diada d'Altafulla, que la van poder viure en directe a TAC12 el passat dissabte, amb aquestes tres colles, els castellers d'Altafulla, les joves de Valls i els minyons de Terrassa. Ens queda una colla encara, de la Diada de Santa Tecla del pròxim dilluns, 23 de setembre. El que passa és que avui el Nil no podrà triar massa. Clar, vull dir, li ha tocat el que li ha tocat. El Nil Martínez és un dels caps de colla, dels Xiquets del Serrallo. Com estàs, Nil? Benvingut. Moltes gràcies, Carles. Jove, Sant Pere Sant Pau, Xiquets... No, obra, no sigui que tinguéssim una sorpresa o alguna cosa. Clar, potser hi ha algun error i tindríem que repetir-ho, no? I ho canviaríem. Si s'ha de canviar, es canvia. Hi ha diferents números. Doncs no. El 4. Bueno, Nil, què? Bueno, la colla ho entendrà, només tenen una possibilitat, no? Tu el que pateixes és pel que et diguin els castellers. Totalment. Val, molt bé. No per sortir quarts. Nil, com esteu? Molt bé. Sí? Bé. Tot i els últims entrebancs, perquè la Pobla, Montornès, la Sal... Ai. Sí, sí. Bueno, el discurs i que hem donat i el que s'han dit també els castells més experimentats és que si això havia de passar, era un bon moment perquè passés. Vull dir, una diada a Torredembarra, a la Pobla, Montornès, callem, bueno, té una persona que va estar a l'hospital, al final no va caldre res més, vull dir, una miqueta de repòs, i s'havia de caure el 3 de 8 que caigués a la xarxa. Vull dir, al final també no hi ha hagut problemes, vull dir, les persones van estar donades d'alta la primera nit. Bueno, i una forma més d'aixecar-nos i de fer-nos més forts. O sigui, us ho preneu com un toc d'atenció? Totalment, un toc d'atenció. Sí. Sí que és veritat que alguna vegada també havíem parlat als caps de colla de que estàvem la colla i potser millor la tècnica estava normalitzant, no? Castells que per nosaltres són molt importants, que, com el 2 de 7, un 3 de 8 que s'ajustava molt ferm, pilar de 6 que està per allà, que encara li ha faltat algun serró, i castells que havien portat, bueno, des de fa temps, com els Ignacet o 4-7 amb el pilar, vull dir que estava normalitzant aquests castells, i amb aquests castells s'ha de tenir molt de respecte, sempre. Nil, sortiu quarts. Això condiciona l'ordre de com veurem els castells del Serrallo? Sí, totalment. Condiciona en el sentit que tothom sabem que el factor de l'esgotament, el factor de la plaça, el factor del calor, és un factor que tenim molt en compte a l'hora de triar una alineació, no?, de castells. Tenim clar més o menys el que farà el Serrallo? Bueno, el 2 de 7 hi va. Bueno, encara queden assajos, queden aquesta setmana, queden assajos especials. Hem de veure com respon la colla. La colla ha respost bé des d'aquests incidents. Ara és el moment d'acabar de respondre molt més i millor. I la canalla, sobretot, també. Hem de veure com està. I, bueno, aquesta canalla, que és punta de fletxa de la colla, ens ha de mostrar que sí o sí, això ho tirem endavant. Va, doncs fem al revés. Quins castells van segur?
El 5 de 7. 5 de 7 el 5 de 7 va segur. Va segur. Sí, sí. 5 de 7 ja el tenim. Sí, sí. Va. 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 Jo poso el 2 de 7. Fica el 2 de 7, ens agradaria molt, eh? Vull dir, l'altre dia el vam tenir molt bones sensacions a l'assaig amb el 2 de 7. Es van tornar a recuperar i tant de bo podem tornar a portar aquest 2 de 7. Tenim una baixa a pis de dosos. Llavors, clar, clar sí, molt. Ens condiciona molt. En el cas de torno no tenir-la, tenim molt clar que assaig i tornar a recuperar sensacions, però clar, a veure com recuperem aquesta baixa i a veure com recuperem també una miqueta les sensacions de l'assaig, el nerviosisme, i tant de bo puguem tornar a tirar a plaça, clar que sí. O sigui, pel que m'estàs dient, podria ser més segur, segur, fàcil, o que proveu abans el 3 de 8 que el 2 de 7? Per la baixa aquesta que dius? Bueno, aquesta baixa també va al tronc del 3 de 8, en aquest cas en el pis de 15. No em serveix l'argument, no em serveix l'argument. No, no, no. Bueno, tenim, a veure, nosaltres portem molt més per la mà el 2, el 3 és un castell que no l'hem portat mai a plaça, mai hem fet un intent a plaça. Llavors, tenim molt clar els caps de colla, té molt clar la colla que si aquest castell va a plaça és per descarregar-lo, amb garanties. Uh-huh. 5 de 7, 2 de 7, 3 de 8 està en cartera i bueno, m'imagino que els altres castells habituals d'aquests de gamma alta de 7, no? Sí, sí. 4 amb el Pilar, 3 amb el Pilar, el 5 que deies abans, 2 de 7... Jo espero que els castells amb el Pilar no els proveu, eh? Jo espero que no els proveu. Jo tampoc. No, no, clar, clar, clar. El Nil, pobre, clar, què m'ha de dir? Què t'he de dir? Clar, clar, clar. Escolta'm, això de l'ordre, va. Ser quarts condiciona per tirar un dels castells repte, no sé si dic que gairebé d'arrencada. Sí, d'arrencada va a segona ronda. Clar. Sí, sí, totalment d'acord. Clar, a Sant Magí vam sortir primers. Sí. Ara estem a l'altre pol oposat. Clar. Totalment, llavors, sí, sí. Si volem tirar un castell clau, ha de ser a primera o a segona ronda. També ens agradaria recuperar sensacions amb la plaça a primera ronda. Sí, perquè escolta'm, això és veritat, que això m'ho deien molts xiquets del Serrallo. És que no ens estima Santa Tecla. Sí. Però escolta'm, això oblideu ja, que no ens estima Santa Tecla. No, l'altre dia el David Borràs, l'altre cap de colla, va ser molt clar, després d'acabar l'assaig el divendres, i ho van dir a la colla, hem vingut per trencar estadístiques. Com m'agrada sentir això, com m'agrada. Hem vingut per trencar estadístiques, sí, sí. I que ho tinc molt clar la colla, i la colla ho té clar, si no, no tindríem 120 persones a l'11 de setembre, en una dia molt delicada, que ens va costar molt aixecar-nos. Si no, no tindríem més de 100 persones al pati d'assaig el divendres, no tindríem més de 50 persones donant suport a l'assaig de canalla. I jo crec que la colla vol trencar estadístiques i per això hem vingut. Uh-huh. Un últim apunt, Nil, que jo també crec que és important, perquè si posem molta expectativa en el 23 de setembre, encara quedarà la Diada Blava el 6 d'octubre, el diumenge 6 d'octubre, oi? Correcte. Vull dir que si alguna cosa ha de quedar, podria arribar també aquell dia. Sí, sí, sense cap mena de dubte. Uh-huh. Nil, t'agraïm especialment que hagis estat avui amb nosaltres al programa, al Finetip al mig. Molta sort. Quarts. Quarts. Però molta sort. Moltíssimes gràcies, Carles. Gràcies. El Nil, un dels caps de colla dels Xiquets del Serrallo, seran els quarts, ja ho sabeu, eh? Jove de Tarragona, Castellers de Sant Pere i Sant Pau, Xiquets de Tarragona, Xiquets del Serrallo, és l'ordre d'actuació, i amb els caps de colla, o amb la Mar, que no és cap de colla, dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau, hem dibuixat què podria passar el pròxim dilluns, a partir de l'una de la tarda, a la plaça La Font, en directe aquí a TAC12, a la televisió pública del Camp de Tarragona. Recte final del programa, hem de marxar, però ens queda el castellòmetre amb el Quico Domènech. I era hora que tornés l'Aina, que ha estat tota l'estona fora, avui ara ha tornat per acabar el programa. Torno aquí perquè ve una altra persona, és que avui per aquí ha passat tothom, pràcticament. Avui un munt de convidats al programa. Francesc Domènech, com estàs, home? Benvingut. Què tal? Molt bé. Què t'ha agradat i què no t'ha agradat d'aquest cap de setmana, va? Home, m'ha agradat la diada del primer diumenge de festes. Sí, home, però això no té cap mèrit, Quico. No, home, però espera't. A veure, de castells ja n'hem parlat, sí. De les actuacions, de la diferent sort de les colles, dels castells més treballats, dels que no tant, en fi, la diada va ser un gran espectacle casteller des del meu punt de vista. I dic que m'ha agradat, sobretot, per la capacitat d'innovació que habitualment hi ha en les diades castelleres de Tarragona, que en aquest cas es queda clar, es visualitza amb el tema del sorteig al balcó de l'Ajuntament, que diria que és una iniciativa que ha arribat per quedar-s'hi, perquè la sortida del balcó, els aplaudiments de la gent van fer veure això que havia agradat. No m'ha agradat
també del dia de la diada del primer diumenge de festes, perquè no tots som flors i violes. Sí, està bé. A mi també m'ha agradat el sorteig i veure el balcó. A mi m'ha agradat, eh? Jo ho reconec. Per tant, felicitats a la gent que va idear, presentar, programar i executar la idea del sorteig. Sí, perquè a més és bo que la zona tradicional innovem. Sí, sí, sí. Sí, sí. Sabeu com es diu això, no, nois? El què? Com? Romanticisme casteller. Molt bé. Aquest programa anem plens de romanticisme casteller. Perdona, Quico. Ja que parlem d'innovació, coses que no m'han agradat. És a dir, caldria, ja que estem oberts a innovar, aquesta diada, d'altres també, però aquesta diada hauria de pensar una solució a la qüestió dels peus desmuntats. Dues dades, mireu, les tinc apuntades. Entre el 3 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca i el 5 de 9 en folre de la Colla Vella, el 5 de 9 bo, perquè es van desmuntar dos peus, és a dir, el tercer peu amb els segons dalt, van passar 30 minuts. 30 minuts. Apunto. Apunta. I entre l'intent desmuntat de 3 de 9 dels Xiquets de Tarragona i el 4 de 9 en folre dels Castellers de Vilafranca, que recordem que també van desmuntar dos peus, van transcórrer 27 minuts. Caramba. Apunto. Estem parlant de 57 minuts, és a dir, una hora de temps que crec, honestament, que caldria buscar-hi una solució, perquè a aquesta hora, si tot això no hagués passat, per comptes de plegar a quarts de quatre, haguéssim plegat a quarts de tres, sí, i a dinar a l'hora. Sí. I dinar de diumenge, que ja se sap, la família, aquestes coses. És que el ritme inicial va ser molt bo. Primera ronda, 28 minuts. Sí, sí. Clar, va ser espectacular. 28 minuts amb un castell que va caure, a més. Vull dir que el ritme anava bé. Es nota l'hàbit que tenen les colles de Tarragona. Es nota moltíssim. En contrast amb les colles que no ho són, que de seguida tenen... Hi havia dos ritmes a plaça, Quico. Sí, sí, jo crec que això ho vam notar tots una mica. Sí, estaria bé que les colles, en general, s'encomanessin d'aquest ritme de les colles tarragonines de cara a l'espectacle, de cara a respectar, en definitiva, el públic és a la plaça. Per cert, molt bona l'assistència de públic a la plaça de la Font a les hores, abans de l'hora de dinar, per entendre'ns, abans de quarts de tres, cap allà a les dues, es veia gent fins al final i, per tant, una plaça que feia goig. Clar, això és difícil de solucionar perquè convindreu amb mi que no podem criticar el fet de que hi hagi peus desmuntats, no, perquè correcte. Estem jugant amb la seguretat dels castells. Si s'ha de desmuntar un peu per garantir que el castell surti bé, doncs s'ha de poder desmuntar. Ara bé, per exemple, el 5 de 9 de la Colla Vella, primer peu desmuntat, el segon que se'ls ensorra i el tercer que va a la vençuda, clar, aquesta mitja hora que va passar, doncs probablement si entre el primer i el segon peu desmuntat, o si voleu entre el segon i el tercer, ostres, haguéssim pogut veure el castell de la colla que venia després i després tornar-hi. No es tracta, ja no dic de perdre ronda com passa en el concurs, correcte, però sí per agilitzar, ostres, que actuï la colla que ve després, després hi tornem nosaltres ja només amb opcions d'un únic peu, perquè si no ja estaríem parlant d'una altra ronda. És a dir, posats a innovar, ostres, busquem una solució, intentem buscar una solució al problema dels peus desmuntats que allarguen, en aquest cas, una hora a les diades castelleres. Molt bé, Quico, doncs m'ha agradat el teu m'ha agradat i m'ha agradat el teu no m'ha agradat. O sigui, m'ha agradat, m'ha agradat tot. Això és bo, molt treballem en equip, ens hem d'agradar tots plegats. No m'agrada que no tornaré a veure fins al mes d'octubre, però això ja ho explicarem. Això no m'agrada. Gràcies, Quico. Vinga, que vagi bé. Gràcies, Quico. Tenim, per cert, Aina, una enquesta oberta al compte de Twitter del Finet i pel mig, perquè vosaltres voteu, ja que parlem de tot això. Atenció, enquesta. Precisament agafant una mica tot això que ens explicava el Quico, què creieu que és el principal motiu que fa que s'allarguin les diades, eh? I us donem tres opcions. Els peus desmuntats, les caigudes, aquests impasses que a vegades hi ha entre caigudes, o simplement que la pròpia colla és massa lenta a l'hora de muntar les pinyes. Podeu votar. Molts és possible. Després feu comentaris. Recordeu que sortegem, Carles, un esmorzar al Sol Ric, eh? Poca broma. El dia de Santa Tecla, dilluns vinent, eh? Per tant, podeu fer les vostres votacions. Voteu i comenteu entre els comentaris, entre la gent que comenteu, perquè potser dieu, no, no, és una altra cosa. Doncs comenteu, podeu optar a guanyar aquest esmorzar al Sol Ric, al restaurant Sol Ric, el dia de Santa Tecla, aquest pròxim dilluns, dia 23 de setembre. Marxem, Aina. On et porto, vinga, aquest cap de setmana? On m'aportes? Va, Aina, va. Vinga, va, que també hi ha cosetes. Diada de la Mercè, el 22 de setembre, amb els castellers de Barcelona, els castellers de Vilafranca i els Minyons de Terrassa.
Clàssica, a la plaça Sant Jaume a les 12 del migdia. Va, ara anirem de la Diada de la Mercè a la Diada de Santa Tecla. Xiquets de Tarragona, Jove de Tarragona, Serrallo, Castellers de Sant Pere i Sant Pau, n'hem parlat molt, una de la tarda, plaça de la Font, serà el pròxim dilluns, Jove de Tarragona obrirà, Castellers de Sant Pere i Sant Pau segons, tercer Xiquets de Tarragona, quart Xiquets del Serrallo, en directe a TAC 12. I encara en queda alguna més, la Diada de la Mercè i els Pilars Caminants, recordeu, fan una actuació, mini-actuació. Dues rondes. Dos rondes de castells, les mateixes colles que actuen per Santa Tecla i després els famosos, els mítics, els esperats Pilars Caminants. Que també podreu veure TAC 12, des de les dues de la tarda, els Pilars Caminants de la Mercè. Aina, anem a reposar una mica, si de cas. Agafem forces perquè el que ens queda, déu-n'hi-do. I ens agrada explicar-vos-ho aquí al Finet i pel mig. Gràcies a tots, que vagi molt bé. Adeu. Adeu. Gaudeix dels nostres esmorzars de Forquilla, els menús gastronòmics diaris i de cap de setmana i celebra aniversaris, comunions o reunions familiars. Obert tots els dies de l'any. Restaurant Sol Ric. Informació i reserves al 977 23 20 32 o a www.restaurantsolric.com.